De l'inici d'aquesta sessió hem tingut l'oportunitat de reunir-nos amb audiència amb la representació del Banc dels Aliments a Catalunya i ens han donat dades demolidores. El nombre de persones receptores ha passat de les 195.000 persones de gener del 2020 a les 250.000 persones actuals, el que suposa un increment del 30%. I, per tant, des de la irrupció de la Covid, a conseqüència dels seus efectes, s'han trobat amb una realitat molt dura, que moltes persones que abans de la pandèmia n'eren contribuïdores, després de la pandèmia en són usuàries. Per això és tan important que donem suport a aquest gran recapte, perquè una societat només pot avançar quan no deixa ningú enrere. Com deia abans, Catalunya té la responsabilitat d'explicar de viva veu i de respondre les preguntes que ens fan respecte a quines polítiques podria fer, per exemple, un estat català i quines relacions mantindria amb els seus veïns europeus o mediterranis. O també hem de callar si ens ho pregunten. Catalunya també ha d'explicar al món la persecució judicial i política que pateix per part de l'Estat. Un estat que ha emprat els tribunals de justícia i el Tribunal de Cuentas com a braç executor de la seva política repressora. El pressupost, les dades, les xifres pel Departament d'Acció Exterior. És el departament ja existent que més creix en fons propis i això també és una resposta política, una resposta a la importància que té l'acció exterior per aquest govern i, a més, una resposta al 155 salvatge, que en el cas d'exteriors era un intent de desaparició del propi departament i del Tribunal de Comptes que buscava la mort civil dels nostres treballadors. Perquè més enllà de la llei d'igualtat, molt important en si mateixa i objecte d'aquesta resolució, és una situació que vivim massa sovint en aquest Parlament. En una democràcia que està judicialitzada, que interfereix de manera constant en la sobirania del Parlament i en la feina que fem el conjunt de diputats i diputades d'aquesta cambra i que, de fet, ho estem veient en tots els àmbits de la nostra tasca com a legisladors. Ho vam veure en la llei contra el canvi climàtic, impugnada al Constitucional, a la llei de l'emergència habitacional, impugnada al Constitucional, lleis per protegir animals, impugnades al Constitucional, pobresa energètica, impugnades al Constitucional, horaris comercials i protecció del nostre model comercial, impugnades al Constitucional, voluntats digitals i llei de ciberseguretat, impugnades al Constitucional, lleis contra el fracking, impugnades al Constitucional, evidentment la llei d'igualtat. I així desenes de lleis de la feina que fem diputats i diputades en aquest Parlament, que després partits polítics decideixen amagar-se sota les faldilles d'una justícia polititzada per imposar-se a la voluntat popular. Però si bé és cert que aquesta és la pràctica habitual de partits com el Partit Popular, no és menys cert que també és una pràctica habitual dels partits que conformen l'actual govern espanyol, que no dubten en fer servir els mateixos mecanismes i no dubten en aprofitar-se d'una justícia espanyola que sempre, sempre està en contra del que vota la ciutadania catalana. I ara ens hem trobat que el govern de Pedro Sánchez i el govern de Yolanda Díaz també va portar al Constitucional la rebaixa fiscal a les rendes més baixes del treball, que el govern més progressista de la història ha decidit que les 200.000 famílies que més necessiten la nostra ajuda i una rebaixa fiscal no la podran tenir. Aquest Tribunal Constitucional recentment s'ha carregat aquesta rebaixa fiscal a les persones més vulnerables amb la mesura que vam prendre ara farà un any. Què demostra tot això? Això demostra tres elements que són molt habituals amb les relacions amb l'Estat. Primer, el menyspreu absolut amb les diferències entre territoris. És igual que hi hagi territoris amb una renda superior, amb un nivell de vida superior, amb una capacitat adquisitiva superior o inferior. Qualsevol desigualtat del territori és menyspreada i el que es busca és la unitat de la pàtria, de la seva pàtria. El segon element que també sovinteja és, evidentment, el menyspreu a la sobirania d'aquest Parlament. Tot allò que aquest Parlament sobirà i que representa el poble de Catalunya decideix, si no els agrada, si no els va bé o si atempta el seu poder, s'ho carreguen. I el tercer menyspreu, per mi, és el més preocupant de tots,
perquè és el menyspreu a la gent que més ho necessita. Quan aquest Parlament, amb un territori singular, amb la sobirania d'aquest Parlament, intenta vetllar pels interessos dels que més ho necessiten, si això no els agrada, també s'ho carreguen sense cap problema. Fa uns dies coneixíem que l'execució d'infraestructures per part de l'Estat a Catalunya durant el primer semestre d'enguany està entorn del 13%. Una xifra que fa pensar que de cap manera es complirà un any més el pressupost d'infraestructures a Catalunya i amb tota probabilitat no arribarem ni al 74% de compliment dels darrers 10 anys, que ja de per si és prou vergonyant. Quan es tracta de complir les lleis i el pressupost és la més important que s'aprova al Congrés, l'Estat no compleix mai amb els compromisos amb Catalunya. De fet, no li cal, perquè encara que no la compleixi, no passa absolutament res. Curiosament, sempre hi ha excuses per desviar l'atenció i tornar a demanar que se'ls aprovi pressupostos, argumentant que l'any que ve sí, que tot serà diferent. Després de 30 anys d'incompliments, pretenen que ara pensem que les coses seran diferents, però ja hem perdut tota la confiança. I per això tenim clar que l'únic camí és la independència. Si amb el corredor mediterrani doncs hem vist el que hem vist, amb Rodalies està passant exactament el mateix. Fa masses anys que l'Estat no inverteix a Rodalies i Catalunya. Aquesta hauria de ser la legislatura del traspàs de Rodalies, perquè ja n'hi ha prou. Per tant, emplaço els partits representants d'aquesta cambra, que tenen també responsabilitat a Madrid, per tal que fem efectiu aquest traspàs i que puguem veure en aquesta legislatura com les Rodalies es gestionen des de la proximitat, que les puguem gestionar entre tots, des d'aquí, amb efectivitat, com fem amb altres serveis de Rodalies, en aquest cas de ferrocarrils, o també, per què no dir-ho, amb el metro de Barcelona i amb la gestió que en fem conjuntament a l'àrea metropolitana. Som el 52% per fer efectiva la independència. Però per poder avançar necessitem estratègia compartida, sí, però també necessitem pressupostos. Estratègia i pressupostos. Ens hi juguem la legislatura del 52%, president. Per aquest motiu fem una crida a la responsabilitat. La responsabilitat que ens autopliquem, però que també demanem a totes les forces independentistes. En primer lloc, i com ja us he dit, hi ha la política social, on la salut, el 2020, va ser la gran protagonista i ens crida a fer un esforç immens de retorn, retornar el que vam rebre d'aquest col·lectiu. I per això aquest primer decret d'alerta rau en procurar una política sanitària real, amb canvis, inversions i més recursos, per enfortir aquest servei públic universal. Per tant, ja els dic que en relació a les seves dues preguntes, crec que el govern de la Generalitat de Catalunya sempre vetllarà per aquesta llibertat d'expressió de les universitats, pel seu posicionament en els drets fonamentals i llibertats públiques quan ho creguin convenients. Pensar que és d'una conselleria es pot tutelar o es pot dir que les universitats, els claustres es posicionin, no es coneix en absolut la universitat, i en qualsevol cas el català és la llengua pròpia de les universitats i farem totes aquelles polítiques per garantir el compliment dels drets lingüístics als quals tenen dret els estudiants de les universitats catalanes. Moltíssimes gràcies. Però és veritat que l'administració de justícia continua sent un dels àmbits en què l'ús del català és dels més precaris. Les raons per aquestes dificultats de la normalització lingüística en l'àmbit de la justícia i en l'àmbit judicial, creieu que són dificultats lingüístiques purament o són darrere fons raons ideològiques i raons polítiques? Per què costa tant? Per què l'àmbit de la justícia és tan impermeable, especialment les capes altes de la justícia? I dic les capes altes justament per ser empàtic amb aquelles oficines judicials en les quals funcionaris i treballadors són absolutament sensibles a la qüestió lingüística, s'esforcen i creuen, doncs, senzillament, que la justícia és un espai que ha de ser proper al ciutadà, també en qüestions lingüístiques i de llengua catalana. Que no és just que hi existeixi la percepció de que hom no es pot dirigir a la justícia en català. Això conculca, vostè ho ha dit bé, el dret a una tutela judicial efectiva i ho hem de solucionar. El català no pot ser considerat una llengua de segona a l'administració de justícia i, per tant, no hi pot haver catalans de segona quan es dirigeixen a la justícia. Cal augmentar, doncs, l'ús de la presència del català a l'àmbit judicial amb l'objectiu que sigui també una llengua vehicular amb igualtat idèntica de condicions que ho fa la llengua castellana. El ciutadà, doncs, té dret
a fer ús de la llengua pròpia de Catalunya en totes les fases judicials i que això no li suposi una limitació en l'exercici dels seus drets. Sempre diem que volem una justícia propera, que volem una justícia de quilòmetre zero. Això què vol dir? Que pugui ser doncs, també en igualtat de condicions amb el català, amb fet en català. Que tant el ciutadà com l'advocat o els altres operadors jurídics, quan acudeixen a la justícia, ho puguin fer convençuts i sense cap temor de què es poden dirigir en català. És la nostra obligació com a Departament de Justícia, és la meva obligació com a consellera en primer ordre i és el dret de tot ciutadà exigir rebre la justícia en català, perquè si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú, com deia aquell, per les causes del món i al món, per les causes de Catalunya i som els catalans.